Anna Piell ha dedicat gran part de la seva trajectòria professional a l'ensenyament i va ser professora i directora a l'Institut Antoni Pous de Manlleu. I l'acte de reconeixement que aquest dilluns li feia Òmnium Osona Lluçanès com a persona homenatjada de la 21a marxa dels biguetans va voler representar el dia de l'arrencada d'un nou curs a l'Institut. A la classe de literatura, per exemple, s'hi van llegir els poemes Divisa o El meu poble i jo, de Maria Mercè Marçal i Salvador Espriu, i la dèdica va servir per recordar la implicació de Piella en nombroses entitats manlleuenques. També hi van parlar exalumnes, familiars o amics, entre d'altres. Piella va prendre la paraula en un discurs eminentment feminista, crític amb la globalització i la pèrdua de la riquesa cultural i lingüística, i en què va defensar l'educació, la llengua catalana i la construcció col·lectiva de la identitat. Piella mostrava també l'agraïment per l'homenatge. Quan m'ho varen dir vaig quedar parada, la veritat, perquè no em pensava que em mereixés una cosa d'aquest tipus. Clar, si anem a mirar una mica el concepte de docència, hi entra tot això que estem dient. És a dir, quan tu ets un bon mestre, doncs no només ensenyes una assignatura, sinó que ensenyes a conviure, ensenyes a descobrir el món, ensenyes a estimar el que és teu, i per tant aquesta feina no m'ha pas vingut de nou perquè és la que he fet sempre, amb entitats, quan feia classes. Vull dir que és el que sé fer. Ens va semblar que l'Anna complia els requisits, no ens va semblar, això compleix els requisits d'aquest decàleg que tenim establert, de les seves característiques, que és una persona que lliga molt amb el lema d'Òmnium, llengua, cultura, país i cohesió social, no n'hi falta cap d'aquests argumentaris, d'aquests mots, i a partir d'aquí doncs, ens vam posar, diguem-ne, a valorar-la, amb els X candidats que teníem, sempre fem un grup de candidats, després ens situem amb 5, després amb 3, ho tornem a votar amb junta i ens va sortir l'Anna Piella. Seguint la línia de les últimes edicions, l'acte es va fer al municipi de l'Homenatjada i va omplir els jardins de Can Puget de Manlleu. És molt especial i, a més, doncs, que una entitat com Òmnium Osona doncs, vulgui fer un acte a Manlleu d'aquesta magnitud i que la persona homenatjada en sigui de Manlleu i sigui l'Anna Piella, doncs la veritat és que és molt especial, perquè és una persona que ha lluitat molt en pro de la cultura, de la llengua, de la llibertat del nostre país i de la cohesió social, i això és molt important per nosaltres. Anna Piella encapçalarà aquest divendres la nova columna de Manlleu, una de les que arribaran a Vic procedents de diferents municipis de la comarca per participar de la 21a marxa dels biguetans. En aquesta edició, la recreació dels fets de 1705 a l'ermita de Sant Sebastià reivindicarà el paper de la dona en la història de Catalunya. La marxa començarà a 8:45 a la plaça Major i anirà fins a la plaça de la Catedral, on tindrà lloc l'acte central conduït per Noemí Morral i amb la intervenció de la vicepresidenta d'Òmnium, Mònica Terribas.